El que pica és la dana, que pica les hores, i l'Eva ha picat els quarts. I ara surten els apòstols. Oita, quina processió. Que monos. Oh, quants! Estan calladets, eh? Una professió sincera. Oh! Què fan? Canten? Ja està? Ui, aquells quatre se'n van. Ara comença la missa de 12. Els 12 apòstols se'n van. Ui, ara surt la mort.